Mas, literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Benvingudes a un nou episodi de Geminades. Avui som aquí, hem vingut a les Roquetes per conèixer la nova llibreria que ha obert recentment les seves portes de la mà d'un dels socis de la ja coneguda llibreria cooperativa La Gavaldà de Ribes, Can Gavaldà, de tota la vida. I bé, avui som aquí per parlar de llibres, del món editorial i de la literatura de proximitat amb un dels seus llibreters, en Pau Garriga Gavaldà. Bon dia. Bon dia, Pau. Benvingut a aquest Geminades especial d'estiu i gràcies per acollir-nos a la teva nova llibreria, aquí a la Clandestina. En Pau és de Ribes, és una persona molt implicada al teixit associatiu, cultural i polític municipal i la seva vida està lligada des de sempre als llibres perquè, bé, Can Gavaldà és una llibreria de tota la vida que va començar com a negoci familiar i que ara és cooperativa i, pels que no sapigueu, podeu trobar a la plaça de la Vila de Ribes. I bé, i ara encetes aquesta nova aventura. Pau, en primer lloc, per què li heu dit La Clandestina i per què a les Roquetes? A veure, primer gràcies per... Ja l'he liat. Primer gràcies per convidar-nos i per pensar en nosaltres. Per què es diu La Clandestina? Mira, tenien 3 o 4 noms i el fet d'obrir una llibreria nosaltres ho veiem com una cosa molt normal. I quan ho dèiem amb els amics, amb els companys i amb les companyes, tothom ens deia que era una bogeria. I el rotllo aquest de dir, bueno, si és una bogeria, sembla que anem a fer una cosa que la gent considera quasi com una cosa clandestina, no? Com una cosa que no és normal, que com d'amagat. I a partir d'aquí van aparèixer diferents propostes i la Clandestina ens agradava per això. Hi ha una altra llibreria a Andalusia que es diu La Clandestina i vam mirar i per quina zona no n'hi havia i ens agradava molt el nom. I va ser per això, perquè semblava que anéssim a fer una cosa molt, no? Un furt, no? Semblava que anéssim a fer una cosa molt, molt rara. O il·legal. O il·legal, no? És una cosa com molt rara. I vam dir, bueno, doncs anem a positivitzar-ho, no? Si ja ens ho diuen així, doncs anem a dir-ho. Sí, a més ara està molt de moda posar aquests epítets, no? La clandestina, la impossible, la no sé què, no? I, bueno, quadra molt bé amb els nous temps, no? Sí. També. I és un nom que tant en català com en castellà funciona bé, és un nom que queda i era diferent a el que hi havia a la resta. I sí que teníem clar que el subtítol havia de ser llibreria cooperativa, perquè això també era un tret diferencial que també ens agrupa en un món d'iniciatives a part de llibreries, però el format d'empresa, que és una cooperativa, que n'estan sorgint moltes i també ens agrada estar en aquest món del cooperativisme. No vau pensar cap moment repetir Can Gavaldà? No. Nosaltres teníem claríssim que Can Gavaldà era una cosa, que també és un format de cooperativa, però que era una cosa i que el que havíem de fer aquí a les Roquetes, la proposta que fèiem a les Roquetes, ja us explicaré per què ho fem a les Roquetes, doncs havia de tenir vida pròpia i havia de ser de les Roquetes. No havia de ser ni de Vilanova, ni de Ribes, ni de Sitges, sinó que havia de ser una cosa de les Roquetes. Roquetes ja és prou gran, ja té prou entitat, ja té prou sentiment de poble, que ho és, que no és un barri, nosaltres també ho defensem sempre, que és un poble, i havia de tenir aquesta d'això. Llavors, no volíem que fos una repetició encara que com a referència ens podria haver anat bé, no? De dir, bueno, si una cosa funciona, la gent et coneix, doncs també. Però no, volíem que tingués vida pròpia. I el fet de fer-ho a les Roquetes, doncs, per nosaltres era un acte polític. Nosaltres entenem que obrir una llibreria és un acte polític, no? Igual com en Bertolt Brecht diu que fer un banc, crear un banc, és un acte polític, d'una classe social amb una determinada intenció, nosaltres obrir una llibreria era amb una intenció claríssima. Primer, no hi havia, en Roquetes no queda ja cap quiosc ni cap llibreria, per tant, nosaltres dèiem, bueno, sí, no farem competència a ningú, i l'altre és que per la rebuda que hem tingut, la gent et felicita perquè, és a dir, en un poble, per fer sentiment de poble, hi ha d'haver uns comerços o unes coses que no fallen, no? Un cinema, equipaments dels que siguin, però hi ha d'haver una farmàcia, hi ha d'haver un bar, hi ha d'haver una entitat, moltes coses, i una llibreria a la gent li agrada. No és un negoci que generi amb el veïnatge problemes, al revés. És un espai amable, és un espai que comercialitzes, però també de trobada, i així també l'espai que hem volgut fer és això, i a Roquetes no hi era. Llavors nosaltres dèiem, bueno, nosaltres volíem fer una llibreria, teníem clar que Roquetes era una aposta política per fer-ho i ens va anar de perles. De fet, fa 2 o 3 anys que portem
amb el rum-rum, no? Amb els amics dient... Perquè al final ho hem fet entre amics, que això no sé si ens funcionarà o no, però de moment no bé. Som 7 persones. 7. Som 7 persones que hem posat una quantitat de diners i hem constituït la cooperativa. D'aquestes 7 persones, 2 hi treballen. I les altres doncs, fem tasques del que sabem, fem tasques administratives, d'això, de fer propostes d'activitats i bueno, ja ho anirem fent perquè portem 6 mesos amb la idea, hem obert fa un parell de mesos i ara al setembre ja serà l'obertura normal, però la idea era fer això. I a Roquetes ho teníem clar per això, perquè hem de dignificar o hem d'ajudar a dignificar un poble que no té llibreria. I a més esteu aquí al costat del Teatre de la Bòbila també, que és un equipament important, cultural. Nosaltres el lloc, una de les coses, més que el nom, ens va costar el lloc. Primer per una condició econòmica, és a dir, podíem pagar fins un tant, i l'altre és que buscàvem que fos, no? A Roquetes hi ha els eixos comercials estan a les afores, i a l'interior hi ha els carrers comercials, peatonals, carrer Almogàver, Sant Jordi, i nosaltres buscàvem una cosa per allà. No és gaire lluny, Roquetes tampoc és tan gran, vull dir que tot arreu és a prop, i allà els preus doncs, es disparaven més. També vam explorar i vam parlar amb l'Ajuntament per fer-ho una parada més dintre del Mercat de la Roqueta, el Mercat de la Sínia. Que interessant, molt bé. Sí, i era una aposta. Inclús també la idea era el dimecres sortir a fora i treure parada de llibres. Cada dimecres, que és el mercat aquí, el mercat municipal, a la Sínia. Però no ens vam entendre perquè les condicions que es demanava com a botiguers, has d'obrir cada dia, has d'obrir matins a una hora, i clar, era molt diferent la proposta comercial nostra amb la que ja hi havia. Llavors vam anar veient, no? Un cop és el que pots fer i el que vols, i llavors vas veient la realitat. I vam trobar aquest carrer i primer ens vam donar compte doncs, que no era un carrer que... És un carrer de pas, el carrer és Juan Sebastián Elcano, el nom tampoc no ens agrada massa, però bueno, ja el canviarem si volem. Però sí que és molt a prop, estem a 50-100 metres del teatre i a 200 metres de la biblioteca. I vam dir, doncs això és ideal. No estem apartats de tot, és una zona cèntrica, no és de pas, però estem molt a prop de 2 altres eixos culturals bèsties que té les Roquetes, que és un teatre acabat d'estrenar perfecte i una biblioteca acabada de reformar perfecta, i ens anava molt bé. I ens va agradar molt. Cert. Molt bé. Doncs també et volíem comentar que els autors locals estem molt contents i orgulloses amb la feina que feu els llibreters, especialment la Gavaldà, per promocionar la literatura de proximitat, que és el nostre lema, el lema del nostre podcast. Fem prou entre tots per donar veu als nostres autors, a les nostres autores, i què més podem fer per donar vida a la literatura escrita en català de la vora, de la que no surt als grans mitjans? Primer és al revés. Nosaltres vivim gràcies a que vosaltres escriviu. Nosaltres no fem llibres, nosaltres només els venem. Qui fa els llibres és qui nosaltres ens deixa poder viure. El fet local és molt important perquè és un factor de cohesió, és a dir, a tothom li agrada tenir un amic i una amiga escriptora i a tothom li agrada fardar que ha anat a una presentació o que participa o que ha vist una amiga seva ha acabat el procés de pensar, escriure i de publicar un llibre. I jo crec que és al revés, vosaltres alimenteu a la llibreria o les llibreries en general. No es fa prou? Segur que no. El llibre local, el problema que hi ha és que no té la projecció mediàtica que té tot l'altre. A nivell d'institut... Clar, nosaltres com fem? Nosaltres cada vegada que ens ve algú i diu he escrit un llibre, després l'autodició és un altre tema, no? Però si passa per una editorial, nosaltres ja sabem que hi ha un mínim de qualitat, cada vegada s'estan editant més llibres de més qualitat, tant amb l'edició com amb el contingut, i la gràcia és que moltes vegades els autors locals editeu amb editorials petites, llavors això encara a nosaltres ens va bé, perquè ens entenem molt millor, el circuit és més directe. Amb editorials independents. Sí. Per exemple, Fonoll. Sí, són editorials que et tracten de tu a tu. No parles amb grans distribuïdores o amb editorials que a vegades et diuen mira, parla amb la distribuïdora i ja te banyaràs amb ells. Sinó que són editorials que, ostres, inclús et ve l'editor a les presentacions o porta els llibres ells. Vull dir, per nosaltres el tracte és molt important perquè et valoren d'igual a igual. El que es podria fer, sí, clar que es podria fer moltes més coses. Per exemple, nosaltres cada vegada que ve una personalitat o algú al municipi, creiem que l'Ajuntament això l'hauria de rebre però li hauria de donar un llibre d'un autor local. O hauria de donar... Vull dir, hi ha coses que es podrien fer. O els pregoners, és a dir, pots fer pregoner per moltes coses, per molts mèrits esportius o per això, però escriure llibres és bastant més important, creiem nosaltres, que tot això. Bueno, Vilanova Quin és goig així. sentir-lo, No, dic que Vilanova és així. Jo vaig ser l'any passat, però sempre buscant una persona que sigui del món
Literari. Literari. O una... Clar, No cal que sigui de la ciutat, eh? Ja. Clar. Normalment, de fet, normalment el busquen de fora. Però Ja s'han acabat, no? Sí, no, bàsicament perquè... Són diferents dinàmiques, perquè Sí. cada població té Té la les seva seves manera. tradicions i el seu tarannà amb de això, vegades no? sí que són periodistes, Clar. que no són escriptors, però sí que és del món, diguéssim, més cultural. Però per a una comunitat, és a dir, el fet d'escriure el llibre, a part de tot el procés que vosaltres ho coneixeu de sobres, és una cosa que queda. És una cosa que nosaltres, per exemple, concretament a Ribes, Roquetes encara no ho té, però no hi ha un llibre d'imatges de Roquetes històrica o un llibre d'això. I això és una acumulació en memòria que tu pots presentar, que el pots vendre com un souvenir, és a dir, però també el pots vendre com un detall, com una carta d'invitació, no deixa de ser una carta d'invitació. I clar, per una comunitat que s'escriguin llibres és una cosa que quedarà, que físicament quedarà allà i que quedarà per la història, però que a més tindrà un ús, que es pot intercanviar, que es pot donar, i clar, és un valor que no el té. I a vegades el llibre local o l'autor local que edita així en petits circuits, doncs jo crec que es podria fer bastant més, i tant. Tot i això, haig de dir que, per exemple, a les biblioteques municipals ja hi ha la secció, vull dir que això és un gran què, que això fa anys no hi era i ara hi és, vull dir que això també ha tingut d'això. Nosaltres, tant a Can Gavaldà com aquí a la Clandestina, tenim la secció de llibres locals, doncs perquè és una carta de presentació del que es viu i la gent nova que ve, i a més amb una població com Roquetes, doncs, que creix, o tot el Garraf, no? Que la població cada vegada és més nova i té aquesta pressió urbanística, però al final són veïns i veïnes que seran veïns i ciutadans i veïns nostres, doncs clar, anar a una llibreria i trobar la secció local és una fotografia del que hi ha, tant de temàtica com de l'estil o d'això. Molt bé. I anem a un altre punt de la comarca, anem a Sitges, perquè Sitges precisament és un municipi on no hi ha llibreria. Hi ha un context, hi ha unes circumstàncies que fan molt difícil obrir una llibreria a Sitges. No sé si vosaltres us havíeu plantejat també a l'hora de fer un projecte de llibreria, vau posar també els ulls a Sitges. Sí. Nosaltres quan us vam dir, quan ho he explicat, que quan dèiem amb els amics i al nostre entorn que obríem una llibreria, s'estiraven els cabells, no? I quan dèiem que l'obríem a Roquetes, s'estiraven els cabells més, perquè ens deien, home, però Sitges, que té molta més població, que té aquest rotllo romàntic que existeix, que és real, doncs per què no ho feu allà? Que nosaltres no muntem una llibreria per fer-nos rics, ningú munta una llibreria per fer-nos rics, no? I tampoc escrivim llibres. Però la gent que coneixíem que ha obert llibreries i que ha hagut de tancar a Sitges, el preu de lloguer, el preu és incomparable, no? Per això ara hi ha aquesta proposta de l'Ajuntament de Sitges, que és una proposta de la CUP que va fer la legislatura passada, que era que l'Ajuntament fes el possible perquè s'entén que una llibreria és un valor per la població, doncs cedirà un espai municipal amb un lloguer assequible per fer això. La diferència és que a nosaltres no se'ns va oferir mai, no a Sitges, però a Roquetes tampoc, però la idea de Sitges ho ha de fer la gent de Sitges. Sí, per nosaltres ho veiem una mica més lluny i ens sentíem molt més còmodes fer-ho a Roquetes. La gent que coneixem, la gent que treballa a Roquetes, doncs ho sentíem molt més proper. Molt bé. I també ens agradaria saber quins són els projectes, activitats especials que teniu reservats per a aquesta llibreria, si serà similar al que feu a la Gavaldà, perquè, clar, el context i el públic potser és un altre. Fareu la mateixa dinàmica, les mateixes dinàmiques? Bé, nosaltres creiem, o sigui, les coses bones que funcionen i bones s'han de copiar. Les dolentes ja venen soles o no cal que ens hi m'assumés. Però sí, nosaltres ens plantegem la llibreria com un centre cultural, un pol cultural. El que hem dit abans, a prop del teatre i a prop de la biblioteca, si nosaltres, abans d'anar a veure l'Ajuntament, hem anat a veure la biblioteca i hem anat a veure el teatre. Perquè per nosaltres és fer el triangle aquest cultural. I les nostres propostes, presentacions de llibres ja començarem, hem obert en una època rara, perquè ara tanquem per vacances, però al setembre començarem el curs normal i ja tenim presentacions. De fet, ja hem hagut de frenar perquè dèiem, tenim 2 al mes. Ah, sí, ho heu de frenar. Bueno, perquè dèiem, fem mica en mica i anem veient la resposta. Tants escriptors ja per aquí. Bueno, perquè també el fet d'agafar el bagatge de Can Gavaldà també vas coneixent i llavors el que funciona en un lloc ho pots repetir a l'altre tranquil·lament. O sigui, són públics diferents, són 2 poblacions prou grans per fer autoconsum i llavors nosaltres això, presentacions de llibres, sí, espai de trobada, de xerrar, una part d'aquí de la Clandestina ja tenim uns bancs i una mica de grada perquè la gent vingui a conversar, també. I, per exemple, el primer que vam fer també és fer-nos de l'Associació de Comerciants Industrials d'aquí de Roquetes, la UCER. També tenim una part que és
d'artesania local, d'una associació que hi ha d'artesanes, dones artesanes locals. Vull dir que sí que ens interessa que més enllà del llibre, el llibre és l'excusa, és la carta de presentació nostra, però que sí que presentacions de llibres, club de lectura, col·laborar amb biblioteques, amb instituts, tot això. La idea és que la llibreria sigui el punt d'atracció, però que no es quedi amb les portes, sinó que poder obrir-les, sí. I a més, venim, el que dèieu abans, les 7 persones que estem a la cooperativa ens coneixem i tot això, també venim de l'activisme cultural. Vull dir que cap és escriptor, tots intentem ser lectors i lectores, cap és escriptor, però sí que ens coneixem de l'activisme cultural. Per tant, ho reproduïm, sí. Molt bé. El lema de la clandestina, a més, és llibres, cultura, revolta. Aquest activisme, no?, al que feies referència. I és un lema que també recorda molt aquella frase de la Montserrat Roig que diu la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Es pot fer política des de les institucions, però es pot fer política sobretot des d'una llibreria. Sí, jo crec que la política es fa molt millor des del carrer que de les institucions. Les institucions tenen uns tempos, tenen un organigrama i està estancada. De fet, per això hi ha tant de desànim amb la política, perquè els resultats venen a llarg plaç i funcionen amb unes dinàmiques totalment diferents. I el fet d'obrir una llibreria, nosaltres és aquí on farem això, farem activisme. El llibre, Escultura i Revolta, nosaltres també ho enteníem amb això, una mica revolucionar una mica l'oferta cultural del municipi i ajudar a totes aquelles iniciatives, perquè per nosaltres no té sentit reproduir la cultura dominant o l'esquema dominant o tot el que obeeix al capitalisme, i després en podem parlar a nivell editorial què significa això. Però nosaltres dèiem, no, hem de sacsejar una mica el panorama cultural de les Roquetes, però en general de la comarca. I, per exemple, nosaltres sí que no renunciem. Nosaltres, per exemple, diem que és una llibreria generalista. És a dir, nosaltres venem tots els llibres que se'ns demani i els demanarem. El que no oferirem i no trobareu a la clandestina és el llibre del rei a l'aparador. Però vull dir, d'aquí ja podeu anar intuint què és això. Nosaltres no ens tanquem, la gent que ens vulgui demanar llibres els oferirem. És una llibreria generalista i això només faltaria. Però no venim a reproduir d'això. I a la llibreria de Can Gavaldà també ho fem així i el lema d'aquest any del Punt de Llibre Sant Jordi és no llegeixis tot el que creus. Perquè dèiem, si el que creus ja ho saps, ja ho llegeixes i només fas que llegir això, no obres. I nosaltres, per exemple, la lectura, o tota la cultura en general, però la lectura és una obertura de mides, és un enriquiment i és maquíssim llegir llibres que et sorprenguin, no? I llavors, els que ja saps, el que ja penses, el que ja creus, ja ho tens. El que et toca fer és descobrir tot l'altre, que és el que obrir la ment. Ara, és molt maco. I parlant de llibres, ara que és estiu, ens agradaria saber quins són els llibres que més heu recomanat. Ja sabem el del rei, no. Teniu alguns llibres així que heu recomanat bastant, per gust personal, perquè us ha encantat, perquè és d'algú que coneixeu? Dues coses. Jo a nivell personal, això sí que a nivell personal. El que hem venut i hem recomanat gràcies a vosaltres és el de Vermuts i Vermuts. Vaig veure l'entrevista i després m'estic llegint el llibre i el recomanem i la veritat que és guai. I és divertit, és fresc. És veritat que hi ha aquest títol de lectures o llibres d'estiu, però és veritat que la gent a l'estiu té ganes de passar-s'ho bé, de riure, i són llibres frescos, molt amens. El de Calces de Sol va ser el fenomen, potser el més bèstia, però també va ser una cosa rara, no? Es va editar un any abans i el boom va venir un any després. Potser quan funciona el boca-orella. Això, i això és molt així. Llavors nosaltres, per exemple, una cosa que fem a la llibreria Gavaldà és dir, i que ara ho perfeccionarem una mica més, dir, si t'ha agradat aquest llibre, digue'ns el per què. Llavors el contacte aquest amb el lector o lectora, majoritàriament lectora, doncs és explica'ns el per què, perquè nosaltres tampoc no podem llegir tots els llibres. En canvi, si tu em dius aquest, doncs jo sé que per aquí anirà bé. I que a mi m'agradi personalment, jo, per exemple, tota la col·lecció de la Úrsula Le Guin, a mi m'agrada molt. Sí, jo el recomanaria. Gran. I a més ara l'han traduït tot en català, l'edició és guapíssima i sí, la vaig i m'agrada. Molt bé. Bé, a la web de la clandestina també veiem que fa goig veure la selecció de llibres quilòmetre zero. Quina és la resposta del públic amb els llibres quilòmetre zero? Quin feedback trobeu del públic? Piquen? Sí, bueno, la idea és aquesta, la idea és l'has de vendre. No és tan conegut, però l'has de vendre.
Llavors, segurament, però això també passa amb les presentacions, és a dir, el llibre, si hi ha el reclam, és que tu coneixes la persona. I fer un llibre, o sigui, la gent encara, per sort, encara li dona aquest valor. O sigui, fer un llibre no és... És una cosa artística, és una part de la cultura, i llavors, clar, té aquest valor. I la gran majoria de gent, per desgràcia, no té aquesta inquietud o aquest temps, o digue-li com vulgui, de crear art o de crear valors, o de crear valors, de fer aquestes coses que més en valor. Clar, llavors això s'agraeix. És més fàcil de vendre, però l'has de presentar primer. És a dir, no hi ha la desconeixença primera, però l'has de... I després al revés. És a dir, tenim gent que publica llibres i envia la gent a la llibreria. Això també és d'agrair. Vosaltres, les autores, doncs et diuen, vés allà. Exacte. I nosaltres, per exemple, a la feina, quan vosaltres presenteu un llibre o qualsevol cosa, nosaltres anem a les biblioteques o anem al lloc on es fa la presentació i venim llibres. Però el maco és quan et ve algú i et diu, m'ha dit l'autora que vingui aquí. Perquè és el que dèiem abans, és de tu a tu. Al ser un comerç local i no una gran d'això, hòstia, li dones un valor perquè el tractes amb molt més carinyo. Gràcies a vosaltres, perquè... Perquè saps què passa? Que a vegades ens pregunten, a mi m'ha passat, puc trobar els teus llibres a la carnisseria? No sé per què a vegades la gent pensa que els escriptors venem llibres. Els porteu a sobre, sí. I sempre dic, per favor, nosaltres no venem llibres, no tenim llibres. No venem el llibre, exacte. I llavors... Clar que se'ls enviem. Estaríem intervenint en el canal de distribució, que és un altre tema, és un altre meló. És una cosa que a mi em preocupa sovint quan em pregunten... On no el trobo. No sé o l'altre és això, la compra online. Clar, nosaltres hem arribat a la llibreria a haver el típic, deixa el paquet allà. I haver d'explicar amb el veí o veïna, no em deixis el paquet d'Amazon, que sé que hi ha un llibre, que jo venc llibres. Sí, però ens ha passat, Home! Però el llibre, l'autor local i d'això, això ja no entra en aquests esquemes. És un esquema totalment diferent, és més allà. És molt més maco. Evidentment. Molt bé. I també volíem saber quins són els trucs del bon llibreter. Quina és la clau per sobreviure, això que comentava Amazon, a la depredació immobiliària, a les pantalles? Hi ha cap secret o és una loteria total? A veure, nosaltres el principal problema és que hi ha mesos que patim per cobrar i per pagar tots els gastos. I que obrir una llibreria no et dona uns diners ràpidament. Després podem parlar-ho, però nosaltres, el venedor de llibres, el llibreter, es queda el 30% de l'import del llibre. El 10% vosaltres. I el 30% de la distribució i el 30% de l'edició. Bé, el 10% o no? O no, però... És un premi literari, no? Ara, un premi d'edició és diferent. Ja entren els drets d'autor aquí dins, sí. Si hi ha una segona edició... Però en línies generals és això. Vull dir que nosaltres ens quedem el 30% del preu fixat. Nosaltres el truc és generar... és a dir, primer que la gent conegui, que no vagin a una carnisseria a comprar un llibre, sinó que vingui a la llibreria. No tenir una gran àrea comercial que mata, perquè no pots competir amb horaris, no pots competir amb preus sí, però amb horaris no, i no pots embarcar el cotxe davant. Però generar, és a dir, que et coneguin, i l'altre és aprofitar tots els espais que hi ha del món literari, del fet literari, és a dir, presentacions, festes majors, fer l'aparador de llibres que parlin de cultura popular, si es mor una autora, explicar-ho, utilitzar les xarxes socials amb aquesta finalitat, no amb la de col·locar llibres, sinó amb algun motiu, i moure's. Però ja et dic, no és un negoci que t'aporti una riquesa, però no econòmica. Jo, per exemple, parlar de llibres o recomanar, al final acabes coneixent el client. I és allò, igual com el cambrer o el cuiner, que quan tu entres al bar i et diu vols el cafè amb llet, que és el que prens cada dia, jo sé que si m'entra una persona que compra sempre un determinat llibre, jo ja sé quin llibre li puc oferir o quin llibre li pot agradar. I llavors anem per aquí. I l'altre és que la gent, quan ve a comprar un llibre, no té la pressa. Al final, és una cosa curiosa, s'excusen. La gent que ve amb pressa a comprar el llibre diu, perdona, però és que no tinc temps. I això a vegades, quan vas a una altra botiga, és al revés. La gent diu, vinc ràpid, no tinc pressa. Però la gent encara vol tenir temps per escoltar, per llegir llibres, o per triar, escollir el llibre. Llavors, clar, acabes coneixent la persona. El veritable luxe és aquest, no? Avui en dia, en la societat capitalista salvatge en la que vivim, és això, no? Tenir temps per llegir, tenir temps per escriure, per crear... Lo de les pantalles, no? Quan vas a un transport públic, abans tothom portava un llibre i ara tothom llegeix el mòbil.
I el gran canvi, jo crec que és aquest, això la pandèmia ens va ajudar, i ens va ajudar amb el respecte a tot el que va crear i tot el que va comportar. Però nosaltres a Can Gavaldà, per exemple, al tenir diaris no vam tancar. Primer ningú de la família volia anar a obrir, perquè estàvem tots espantats com tothom. Però llavors, com que teníem diaris i era un punt d'informació i és un dret, doncs el dret de la informació, no vam tancar. Què ens va passar? Doncs que tothom tenia a casa temps. I llavors què ens va passar? Doncs que la gent que no llegia llibres, aquell dia tenia llibres. I d'allò, jo crec que encara molta gent s'ha quedat amb l'hàbit. És a dir, i l'hàbit, el que tu deies, és guardar-te l'hora, la mitja hora, el temps de llegir-te a la setmana, el dia on te vulguis, de tornar a tenir temps per llegir, que al final és un temps per tu, no és un temps que regalis o que et doni la sensació de perdre. Però sí que el tema de les pantalles ens ha tret. Així com no ha substituït el llibre electrònic, no ha substituït el llibre de paper, en cap cas, al revés, el llibre de paper és complementari i amplia i la gent valora molt el llibre en físic, doncs el tema de la pantalla sí que ens ha tret temps, però jo crec que la gent també, mica en mica, és lent, però jo crec que sí. El xoc del Covid va ser un abans i un després i molta gent que no llegia, doncs pam. Bé, ens queda poc temps ja. L'última pregunta, ràpidament, si ens la pots respondre. Parlàvem de tenir tot el temps, però com t'imagines la clandestina d'aquí a 5 o 10 anys? Jo ho sé. Bé, no és... De tot el que ens has dit, que el carrer es conegui com el carrer de la clandestina en lloc de... El carrer de la clandestina. Això seria bonic. Això seria molt maco. I tant. I l'altre és que la gent que ho hem començat tinguem la... o com a mínim els que no tenim una relació laboral, però que no cal que siguem nosaltres. Sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Pau. Ha estat un plaer xerrar avui amb tu. Moltes gràcies també a l'Adrián Gázquez, el nostre realitzador d'aquest especial d'estiu, de Geminades. I res, moltes gràcies a tothom que ens escolta, que ens mira. Moltíssima sort. I això, moltíssima sort. I a vosaltres per fer això en base al mateix. Està molt bé. Gràcies.